m'encanta que no hagis d'explicar res i la gent ja va amb la pinya, ja saben el codi de quins productes suposen què. Jo tenia ganes, des del punt de vista publicitari, que quedi ben clar que hi ha un impacte publicitari brutal per Mercadona, però que Mercadona no ha promogut això. Això per començar, Jordi. Sí, és així. Aviam, hi ha tota una tendència publicitària que es diu la User Content Generated, que és, el contingut que generen els propis usuaris. Sí. Vale? Llavors aquest contingut es comença a viralitzar, es comença a bellugar, es comença a moure i la gent s'enganxa en això i a partir d'aquí entra una roda. Recordo fa molts anys aquelles coses que, no sé, un estiu que era llançant-se aigua i llançaves el repte a un altre i de cop i volta t'arribaven diversos reptes de diversos amics que deies, què estic fent jo ara aquí llançant-me un... I la gent ho feia. I la gent ho feia. És a dir, ens belluguem de forma molt fàcil. Això ha resultat simpàtic, ha resultat senzill, ha resultat en el mes d'agost, que és un mes en què la gent s'avorreix més que una altra cosa, i és un moment que la gent no ho ha agafat i ho ha viralitzat. Com poden haver-hi altres coses que es fan i no es belluguen, però aquesta s'ha bellugat. S'ha bellugat. S'ha bellugat. Quant de temps es pot estar bellugant, això? Bé, jo no crec que tingui una durada molt, molt llarga. Més aviat crec que ja està, diguéssim, en el pic de l'alçada i ara començarà a caure vertiginosament. Però aquesta és tan graciosa que ja quedarà de per vida. Sí. És a dir, vulguis o no, el comentari tonto de si trobes algú amb una pinya, que pobra persona va acabar de comprar-la, encara li farem la brometa d'aquí un temps o d'aquí uns anys, o d'aquí un temps recordarem que passava aquestes coses. Per tant, jo crec que, com publicitàriament, jo crec que ha tingut el hype, està en el moment més alt, comença caiguda, tot i això hi haurà un record que no l'evitarem. Per una empresa, per una marca, què suposa una campanya com aquesta que no controles tu? Perquè les empreses volen controlar els missatges publicitaris que llencen. En aquest cas, dues senyores espontànies fan aquest vídeo, triomfa i això es converteix en una campanya de publicitat del teu supermercat, al qual després s'hi afegeixen la resta de supermercats. Què suposa? Aviam, jo crec que aquí hem de separar el que ha passat, que ara és positiu, però imagina't que és també negatiu. És a dir, també et pot sortir una campanya espontània feta per algú i que no sumi a la teva marca i tu no la pots controlar i et pot sumar negativament. I això també ho hem de tenir en compte. En aquest cas, estem parlant de la marca, de l'empresari número d'aquest país, la marca número d'aquest país en reconeixement, per tant, no els hi calia, això. No els hi calia per res. Per res. Per tant, què ha passat? Ha sorgit i ells han dit, escolta, benvinguda sigui i mentre vagi funcionant, vagi funcionant. Però clar, això ha sigut perquè l'onada és positiva. Però imagina't que l'onada no és positiva i de cop i volta la marca es va involucrada en un petit liu, en un petit enrenou, que el que fa és enredar la teva marca. Llavors sí que tens que tenir plans de contingència per intentar controlar-ho. Però està clar que en aquest cas d'èxit, el que ha passat és que altres marques, no altres supermercats, sinó d'altres marques, d'altres sectors, s'han inventat la seva per sumar-se en aquesta onada que hi ha hagut. Per tant, jo et diria que mentre succeeixi positiu, la marca encantada. Clar, perquè ara imaginem, per exemple, que què passa si els horaris que estem parlant de les millors hores per lligar s'omplen al supermercat. No, ja s'estan omplint. Ja s'estan... De fet, al País Basc hi va haver alguna incidència. Va haver una incidència, la xarxa va tenir d'entrar... Sí. Ahir m'explicaven uns companys de feina que abans d'ahir, doncs, a un supermercat de Mataró, ja directament quan entrava jovent a fer una mica de gresca, els guàrdies de seguretat ja et demanaven que sortissis. Clar, hi ha carros abandonats, mai literalment físics. Plens de pinyes. Plens de pinyes o del que sigui. Hi ha inclús supermercats que han tret les pinyes de 7 a 8 de la tarda ja, perquè no hi hagi aquest liu. És a dir, ha suposat una mica d'enrenou que ha suposat més canvis dels que ens podem arribar a imaginar. Coses que poden ser positives, simpàtiques, perquè són la teva marca, però compte, perquè també hi ha enrenous al punt del dia a dia. Estic convençut que si ara entrevistéssiu alguns dels supermercats que han tingut una mica liu, et dirien, escolta, que no ens torni a passar perquè ens ha suposat més liu. De fet, t'he dit una cosa, és a dir, que Mercadona el que ha optat és per distanciar-se completament, és a dir, això... Correrà per xarxes, però nosaltres no tenim res a veure amb aquesta campanya. Estava aixecant la mà les d'ara. Sí, ara que deies això de les imatges virals, és que n'he trobat algunes tremendes aquí a l'ordinador, que es veu la massificació. Mireu aquí a l'ordinador com està aquest súper. Mira, Jordi, mira. No, de jovent, que n'hi estan comprant, i aquí s'està fent el que s'està fent tota la vida, però el súper. I després, allò que dèiem, això és... Ja l'última cosa és un comiat de solter. Comiat de solter que disfressen el pobre nuvi de pinya, que fan l'entafora dins un carro, que ara ho veureu, i vinga a passejar pels passadissos. Per tant, això, si la pobra gent que vol anar a fer la seva compra de 7 a 8, que és la seva hora, doncs aquí ho tenen. Ara mateix ens estàs ensenyant això, i com que tot va tan ràpid, Jordi,
què passarà si això es convertís en tendència? Que la gent entra al supermercat, es posen aquí una disfressa de pinya i comencen a celebrar despedides de comiats de solter. El risc. Això és un tema que... Jo sempre explico que aquestes campanyes que es generen de forma espontània, la part bona és incalculable el resultat que pots tenir. Perquè et facis una idea, aquesta gent de Mercadona ha passat de 500.000 users a 8 milions aquests dies. No? Vull dir que ara la barbaritat de multiplicació és atòmica. El número de vídeos que porten viralitzats, més de 1.6, 1.7 milions de vídeos. Una brutalitat. Clar, tot això, si ho tradueixes amb diners, és cosa d'un valor molt alt. Però, més o menys ho podem traduir amb diners. Això seria difícil de calcular. Així ja pot... Però els ha donat, sí, molts guanys. Molts guanys, perquè significa un estalvi d'esforç teus a l'hora d'invertir publicitàriament i t'ho generen els consumidors d'una forma totalment gratuïta. Torno a insistir, això ara estem veient una que ha anat bé. Hi ha vegades que se'n fan moltes i no són tan bones ni arriben tan lluny, però constantment s'estan fent a la xarxa. Aquesta perquè ha saltat, diguéssim, com dic jo, ha saltat del dia a dia i ha passat als grans mitjans, que també els grans mitjans han dit, escolta, què està passant aquí? Però constantment està passant això a la xarxa. La xarxa és un gran generador de petites campanyetes, petites, mitjanes i grans, que moltes marques controlen i a vegades no logren tenir ni la quarta part d'èxit. Mira, ara deixa'm també relacionar-ho amb un tema que estem abordant avui, que és el primer dia de programa, parlant de la massificació turística. Quantes vegades vas a petites poblacions de la costa i no de la costa i et ve gent i et diu, jo vull anar-me a fer una fotografia en aquest lloc. Antigament et deien, jo vull anar on està aquest museu, això on està... És terrible. I ara la gent vol fer-se una fotografia en aquell determinat lloc, o unes influencers van anar a prendre un gelat a una determinada geladeria i aquella geladeria té unes cues... Tal qual. O aquelles dues influencers que treuen una cervesa a la mà i aquella cervesa es dispara. O en una pel·lícula apareix una llauna de patates i també es dispara. És a dir, això no ho podem evitar. És a dir, mira, amb el tema del turisme és molt interessant, sí, que ho hagis tret, perquè clarament està provocant una hiperconcentració en molts pocs llocs que són incapaços d'absorbir allò que era. Abans, una caleta aquella petitona a la Costa Brava la coneixien els que anaven allà. Els quatre del poble. Clar, ara ja no hi pots anar-hi, perquè allà s'hi acumula una quantitat de gent que és terrible. Però això et passa arreu del món. Eh? Jo aquest any he estat a Mèxic i he anat a parar a un lloc que era una estrella Michelin, d'un, sí, lloc que feien els millors tacos de tal, sí, i era una cosa petiteta, però és que era com un supermercat. Allò anàvem entrant i sortint a gran velocitat. Però, clar, aquell lloc no el trobaries mai si no hi hagués hagut algú que li hagués dit allò... assenyalat i l'hagués ensenyat. I automàticament es multiplica per molt, no? Sara. No, que la quantitat... Que us he ensenyat aquests vídeos, perquè venia molt al cas, però és que la quantitat de memes... Jo porto 5... És que podria fer 30 minuts, Helena. Podria fer un 30 minuts només amb els memes que ha generat els dies que fa que cueja aquesta cosa. Però ara, perquè veieu que ja és una cosa que està barrejada ja amb la cultura pròpiament dita. Diu, el Mercadona de 7 a 8, i és el Jardí de les Delícies, directament. O com la sèrie aquesta, Como conocía a vuestra madre, doncs el Mercadona, directament. També In the Mood for Love, pel·lícula romàntica per excel·lència, doncs mira, fan el fotomuntatge que es van conèixer aquí. Després, tots els jocs amb les marques, amb la marca blanca de Mercadona, ara ja es diu Hacen Match. I després el que dèiem, tots els supermercats que s'apunten i es volen apuntar al carro, i aleshores això és l'horari d'algú que s'ha vist totes les hores i ja les ha posat totes juntes, a veure, t'has d'organitzar, tens l'agenda, això és el que dèiem, altres marques. Lidl, per exemple, ja no és pinya, és síndria, deu tenir excedent de síndria i diu que per anar lligant aquest supermercat és la síndria. Supermercat català que diu que s'ha d'anar amb un fuet al carro. Després, les llibreries també s'hi apunten, no? Diu, si portes un llibre de Wilde, sabran que vols una nit boja. Si portes un de Ken Follett, xerrai prou, perquè fot molt la xapa. Després, gent que ja s'apunta, dissenyadors que ja fan samarretes amb la pinya, que significa, doncs, això, samarreta per lligar. Una marca de roba, per, diguéssim, de festa, que ja està posant a la model en el supermercat. Aquest m'encanta. Diu, els que anem a lligar a Hipercor, diguéssim, cada marca, doncs, intentant aquests, no?, que es gasten més pasta, doncs, són els aristòcrates o els que van a la secció de gourmet. Tinder, que diu que plega perquè ja se'n van, no?, és això que dèiem de la guerra de marques. Infojobs, compta amb nosaltres si et quedes sense feina a Tinder. I després una reflexió que li volia plantejar al Jordi Urbea sobre això, no?, una mica... Gent que ja està fent humor sobre el fet que ja anem tots com ovelles comprant la pinya, i aquesta vinyeta, que trobo que és molt encertada, diu, literalment ha passat això, i és que hi ha un mem, no?, que tots ens fa gràcia allò de la pinya, tots ens fem fotos, i aleshores arriba la marca, es posa la pinya, aleshores acaben fent broma, només les marques entre elles i la gent marxa. No sé si pot ser contraproduent per una marca quan ja s'acaba convertint en un negoci, una cosa que era espontània i natural, acaba, doncs, sent vista com una operació de màrqueting, Jordi.
Però mira, aquí la gran cosa bonica és que els departaments de comunicació de les altres companyies han reaccionat immediatament. Tinder, em sembla genial que diguin, escolta, jo plego, tal, els difusors, no preocupis. I automàticament te sumes, diguéssim, amb una onada de forma trempada, simpàtica, xerida. És lúdic. Exacte. I llavors, a partir d'aquí, fas una mica broma. Però fixa't, l'últim era molt interessant, que era quan la marca es vulgui posar al mig i es vulgui apoderar d'això, és el moment que la gent diu, escolta, ara això ja fa massa tufa a marca i hem de sortir-hi corrents, no? Per tant, la marca, fixa't que ell està en estat, jo no m'hi fico, jo no opino, que passi el que passi, que hi hagi molt de soroll, la meva marca segueix sortint, les altres s'hi afegiran, però jo sóc el líder i a partir d'aquí, escolta, ho gaudiré. Per tant, hi ha hagut un debat segur molt intens a Mercadona sobre com abordem aquest tema, que les altres, que els altres supermercats van darrere nostra amb horaris per lligar i nosaltres no farem res. Ja tota la campanya ja funciona sola. Ja funciona sola. Però insisteixo, perquè han tingut l'onada ha estat molt positiva i no ha acabat amb tsunami i et destrueix. Perquè si no tens un liu molt gran, perquè llavors allò, intentar endreçar això seria molt més complex. El que és més interessant és com els competidors han dit, ei, jo també, vinga, donat a fruita. I ha sigut ja la broma. No crec que hagin, va, quina fruita triem o quina cosa triem? Ha sigut la brometa aquesta, no? Com que efectivament les xarxes tenen tanta presència, com s'endreça una campanya que tu no has promogut, que parla del teu producte o de la teva empresa i que tu vols frenar quan és impossible frenar perquè tot això és viralitat pura. Exacte. Tu mateixa, en la mateixa pregunta, has donat la resposta. És molt difícil d'aturar una situació d'aquestes. És molt difícil d'aturar. Per tant, si tens una situació negativa, tens un problema molt important, perquè, clar, has de desmentir que tu no has estat, has d'avisar de què és els perills que corren a fer aquesta campanya, has d'explicar què és el que es pot fer o el que no es pot fer. Però en aquells casos tens una gran onada que et ve i que fins que no acaba de marxar hem de veure quins són els estralls que ha provocat aquesta situació. Perquè segur és evident que una certa, entre cometes, dispersió en el si de la vida del supermercat ha provocat, perquè la gent, ni que sigui en broma, gent que hi va de més, gent que va preguntant on són les pinyes, tot això... No ho tinguis cap dubte, i dubto molt que s'hagi traduït en multiplicació de ventes. Dubto molt. Dubto molt d'allò de dir, és que hem tingut un repunt, un pic de no sé què, m'agradaria veure-ho i m'agradaria estudiar-ho. En tot cas, sí que hauran tingut un volum més gran de trànsit, això no tinc cap dubte. Però gent amb la intencionalitat de fer la compra en lloc d'anar a les 4, vaig a les 7 a veure si lligo o no lligo, jo crec que ja és més difícil. Com afecta els professionals de la publicitat, això? Aquest tsunami espontani, quan tu no fas cap campanya, però se't crea una campanya. Imaginem que vosaltres teniu una marca, una empresa, i algú els hi fa aquesta campanya. Nosaltres proposem, quan veiem coses d'aquestes, automàticament proposem als nostres clients idees el més similars possibles per treure-li suc en aquesta onada. És a dir, encara que jo agafi una petita part del final, i en tinc prou, vull dir que jo també m'hauria afegit en aquest aspecte. I no ha de ser perquè un supermercat, que ja et dic que n'hi ha moltes marques que no tenen res a veure amb els supermercats, que s'hi han afegit, ho han fet molt bé, i és aquella picadeta d'ullet de dir, escolta, jo també soc simpàtic, jo també soc eixerit i me n'aprofito. Escolta, jo saps que al principi vaig pensar que eren dos fitxatges de Mercadona que havien fet ells i que havien promogut ells la campanya. Tothom. Tu també? Tothom. A l'inici vam dir, escolta, això ha estat molt ben orquestrat, però clar, quan vam començar a analitzar i vam veure que sortia realment, l'origen arribava a ser un, dèiem, ei, això ja no ha sigut orquestrat, sinó perquè, si no, hauries que diversos actors o diversos influencers automàticament te surten alhora. Però com que realment va ser un a l'origen, vam dir, ei, això ha sigut absolutament espontani. Però escolta, això ja veurem, ja et dic, jo no crec que duri molt, no crec que duri molt, però sí que en parlarem molt d'això. I ho recordarem, eh? I ho recordarem. Ja veuràs que no podrem evitar que aquell que veiem amb una pinya, pobre home o dona, en el supermercat, o avi o àvia, o jove, li direm, escolta, què està fent aquest avi? O quan sorgeixin altres campanyes espontànies com aquesta, sempre direm, recordeu la campanya de la pinya de lligar al Mercadona. Aquesta marca un camí.